s'engega i fora. Però no, un cop ens hi posem representa que és molt complicat. Això s'ha de triar segons els colors, s'ha de triar segons els tipus de teixit, s'ha de triar el programa, la temperatura, el centrifugat, en fi, moltes coses. I la millor manera de no equivocar-se és anar a mirar les etiquetes, l'insondable món de les etiquetes, que en primer lloc s'ha de tenir molt bona vista i en segon lloc s'ha de saber interpretar els jeroglífics. A les etiquetes hi ha 4 categories fonamentals que són rentar, assecar, planxar i l'ús de l'adhesiu. Per rentar podem no utilitzar aigua. Podem utilitzar aigua. Hem de rentar necessàriament a mà. Hem de rentar com a màxim a 40 graus, 60 o 90 segons el número, i finalment hem de rentar amb un programa delicat. Rentar en sec, prohibit. Rentar en sec és permès i en aquest cas la P indica el percloretilè, que és el dissolvent que s'ha d'utilitzar. També pot ser que s'hagi d'utilitzar que es pugui utilitzar qualsevol dissolvent, per això posarem una A. I si trobem una línia sota és en percloretilè, però en prova delicada. Lleixiu no es pot utilitzar i es pot utilitzar lleixiu. Secadora no es pot utilitzar i si s'utilitza s'ha d'utilitzar a baixa temperatura. Planxar no es pot planxar, es pot planxar a baixa temperatura i es pot planxar a alta temperatura. El procés de rentat de la